Una vegada més, si jo potser ho he despertat, que hagi pensat en jo i hagi apostat per jo, com a cap de llista dels independents, per sol saber, ja el millor i ja la bona. Bé, estic repassant aquests dies un poc el programa i la proposta que vàrem fer la passada de legislatura ja fa 4 anys. Ja en sabem un poc més, vàrem entrar aquí i érem molt novells, no tenim gaire d'experiència i vàrem anar aprenent molt, molt aviat. A més, com diu en Pep moltes vegades, m'haurà tot ja ballar en la més lletja i en la pitjor música, perquè hem tingut aquesta crisi que m'haurà afectat molt i moltes de coses que duíem el programa de ballades no hem pogut arribar. Les preguntes que m'ho van fer qui érem, crec que ja tots sabem qui som, els independents, crec que tots ens coneixem, ens veiem quasi cada dia, són gent de Son Severa, són gent propera, sempre hem tingut... Jo m'agrada molt l'estrat personal de les persones, està molt a prop, jo sabia que per molts projectes, grans projectes, un ajuntament o un partit, el que val és els problemes de dia a dia de les persones, està a prop i cada persona, el seu problema és el prioritari i és el que li interessa més a ella. El partit també ha crescut, s'ha trigat moltes de persones, estem preparant la llista i, bueno, tornant darrere el que estem mirant, és que, clar, quan me van presentar, nosaltres teníem una visió de la llera externa de Son Cervera, del model que volíem per Son Cervera. No m'agradava gens el que hi havia i per això vam decidir formar un partit per entendre-nos en eleccions i fer feina per aquestes eleccions i per poble. Vam per arribar a un pacte, per a governar, tenir 2 anys de valdia, tenir 3 regidors amb bastantes regidories i crec que d'aquí hem pogut fer molta de feina i crec que hem demostrat, o pens, que tenim valua per fer això. És a dir, que som un partit en via, que tenim via, tenim valors, tenim idees i tenim actituds. És a dir, que les persones que formem independents són persones senzilles del poble que valoren el millor pel poble de Son Cervera. També sabíem que anàvem molt menjat d'infraestructures i les infraestructures són l'espira dorsal de qualsevol país, de qualsevol poble. Aquí tenim dient que es cuen les infraestructures d'allà millor, de la zona costanera i les per arribaria i les del poble havien ja molt menjades. Per això vam apostar fort i crec que a l'instància hi ha realitat moltes infraestructures d'aquestes temporades en marxa, que dins uns menys, dins un dia s'acabaran. Una és la circunvalació, que era superimportant per desenvolupar tot el sector estratègic i el sector turístic, i que aquest sigui el motor que mos estiri de l'economia i mos torni a donar vida a altres d'això, com les desconstruccions, les fontaneries, les fusteries, perquè perdés tota aquesta gent que duu darrere tot això. Haurem de fer molta feina aquí amb els que mos queden. Un partit necessita tenir un bon projecte, que el tenim, i necessitem fer unes bones propostes electorals. Jo m'agradaria a tots els que sou aquí, la gent que veu pel carrer, demaneu molt i deixareu molt amb la gent. No hem d'enganar ningú si hi ha anys difícils, anys durs, perquè l'economia és la que és, i hi ha dubte i s'haurà de tornar, però sí que haurem de posar en marxa molt l'imaginació per fer molta feina de cara a Son Cervera. Sabem que hi ha moltes mancances, i sabem que hi ha moltes coses que es posen en marxa i han quedat un poc enrere. Hem de fer molta feina en cultura, hem de fer molta feina de cara a problemes socials que hem tingut. Aquesta crisi ha fet aflorar molts problemes, hem hagut de triplicar i quadriplicar els pressupostos per arribar a la gent que ho passava molt malament i arribar a aquestes persones perquè puguin sortir d'aquí on estan. Esperem que aquesta temporada que ve turística sigui bona. Hem de fer molta feina en joventut, tenim molta gent jove a dins del partit i podem arribar, davant que se'n pot fer bastant més. I, bueno, d'aquí uns menys a les eleccions, m'ho demanem molt d'esforç. Jo soc una persona que me demana molt d'això. Jo arriba que no estaria arriba destrossat, perquè me demana molt d'això i me preocupo moltíssim d'aquestes coses. I crec que nosaltres
en els independents sempre desitjant el millor pel municipi. Jo sempre dic que els que mos presentem i els que sortiguem són 24 hores al dia, 365 dies a l'any, no hi ha altra manera de fer-ho. Hi haurà d'haver molta vocació, perquè avui en dia en política o tens vocació o si no és un despart de gent espavilada que s'aprofita de les institucions i ja han vist tot el que ha sortit per allí i per allà. Comptant amb tots vosaltres i amb molta menys gent, necessitant que mos facin arribar moltes idees, que entre tots podem fer créixer el partit. No ha estat un projecte de 2 o 3 anys, perquè el món d'aquí per queda molts anys. Tenim un projecte a llarg plaç, fer molta de feina i entre tots podem aconseguir aquest Sol Cervera, aquest terme que tot mos agradaria, que tots mos tinguem orgullosos de ser cerverins. Comptant amb tots vosaltres, aquest mes oxiant de moltíssima feina, ho torno a repetir, i jo mateix me n'exigeix molta, però també els que venguin en jo n'hauran de fer molta. Jo crec que hem d'arribar molta de gent. Nosaltres som un partit molt petit, no tenim tot pes, però apanyam, fent casa a casa, porta a porta, persona per persona, boca a boca, i seguim aquest projecte endavant, amb aquest model que vàrem arribar, que vàrem pensar per Font Cervera, que no m'ho agradava. Crec que aquests anys ha estat de moltíssima feina, hem pogut aforaments per tenir un Font Cervera molt millor. A l'instant tindrem unes normes subsidiàries aprovades, perquè no m'agradava el superisme, tindrem un nou parc, tindrem una piscina, un camp de futbol, més d'això, i el més important és un projecte de neteja per tal de millor integral, que s'està posant en marxa i d'aquí un moment no funcionarà. Està bé tant per Sol Cervera com per tal de millor. A mi, per tant, quasi tot el que va desplegar a dins tal de millor. I crec que, si ve molt de turisme aquest estiu, ens trobarà molt més ben preparat que els anys enrere. Espero que la gent també faci... s'obri molt en el turista, li rigui davant amb una riada d'orella en orella, que aquesta gent pugui tornar a fidelitzar aquesta gent. Allargar la temporada, crec que hem fet molta de feina amb això, hem tingut la regidoria, i ha de ser motor de l'economia. Estem obrient a la ruta GR222 per desestabilitzar en l'hivern, rutes a peu, estem fent tot el que puguem i tot el que sabem. Hem fet feina en l'associació hotelera conjuntament, en l'Ajuntament de Sant Llorenç, i perseguim aquest model que ens vagi bé tots i podem tenir un futur per als nostres fills que ens hagin d'anar i puguin fer feina aquí cada millor que ho hem fet tots nosaltres. Llavors demanen moltes hores de feina, molta dedicació, xerrar molt amb la gent, fer-nos arribar moltes propostes, sobretot imaginatives, perquè dels bebès n'hi haurà pots. Jo he dit, no hem d'encarar ningú ni hem d'encarar ningú. Sabem com s'estan les coses. També vull agrair en els regidors que han fet feina colzo a colzo. Estan 4 anys, ens ho hem passat molt bé. Jo tenc molta il·lusió, segueix tant o menys el primer dia coneixent el que hi ha. Però estant la gent m'agrada moltíssim. Me venen, me xerren, me demanen i poder resoldre qualsevol problema, qualsevol persona no en severa. Per nosaltres és una satisfacció i això és el que sentim els independents. Així que moltes gràcies per seguir, moltes gràcies per apostar una vegada més en jo. I esperem que tinguem una bona resposta per part dels votants i podem, com a mínim, fer un pre, que és molt positiu, fer més regidors dels que tenim i poder desenvolupar tot aquest projecte d'una manera més tranquil·la i més sossegada. Així que gràcies a tots i ja ho sabeu. A vosaltres. Comptant amb tots vosaltres.